Des del desplegament de la llei de dependència l'any 2007, hi ha hagut un total de 640 beneficiaris a Cardedeu. En tots aquests anys, però, hi ha hagut canvis. Això vol dir que algú que tingués reconegut un grau 1 de nivell 2, per exemple, ara que no estan subdividits, el pot haver perdut. El grau 1 de la llei de dependència fins al juliol del 2015 no va entrar, o sigui, no es va desplegar. En el 2013 van haver-hi al voltant de 70 persones, per posar un exemple de grau 1, que estiguessin valorats en grau 1, i ara el 2015 n'hi ha hagut al voltant de 40. Alguns dels criteris que s'avaluen per atorgar les ajudes són de caire econòmic, d'entorn, de xarxa i d'autonomia. A Cardedeu hi ha 190 persones que van sol·licitar la prestació i no se'ls ha reconegut cap grau. Tot i així, no és el cas de la residència Maranata. Le están dando las ayudas a casi todos los que solicitan. Solo hemos tenido el caso de dos familias. En principio solo se tenía en cuenta, podríamos decir, lo que es la pensión del abuelo, y actualmente están mirando ya más el patrimonio o las rentas. Tot i estar-se atorgant les ajudes, hi ha casos en què el retard de valoració és tal que la defunció té lloc abans.